Tenim unes lletres que posa aquí del meu grup preferit. I sabeu que li posarem purpurina vermella. No, eh? Pintura platejada per sobre, forrada. I com heu fet aquestes lletres? Les hem fet amb silicona. I jo les he enganxat, enganxat, enganxat. Silicona, i què heu enganxat amb la silicona? Lletra Kiss! Però en què ho heu fet? Amb taps per reciclar! Adéu!